Elastic Family és una petita ONG de pocs cooperants i recent constitució, però amb llarga experiència sobre el terreny. Un cop l'any viatgem al Senegal per dur a terme el nostre projecte sanitari. Obrir un quiròfan que està tot l'any tancat per manca de mitjans i de professionals. I fem tot tipus d'intervencions a l'hospital del petit poble de Thionkesil, al sud de la Casamance, a Senegal. El poble d'Iola treballa dur tant al camp com a la pesca. Són feines molt físiques, que els hi produeixen terribles hèrnies per l'esforç. Conviure amb una hèrnia, amb un testicle gegant o amb una gran malformació no és cosa fàcil. En ocasions han de deixar de treballar i ser substituïts pels fills. I allà, si no treballes, no menges. Les estructures sanitàries governamentals no disposen de recursos per donar cobertura mèdica a tota la població. El cost econòmic d'una intervenció quirúrgica és totalment inassumible per a ells i el trasllat a la capital resulta molt complicat. Les carreteres són intransitables i perilloses. Molts dels pacients opten per malviure amb la seva patologia durant anys. Va ser fa uns 14 anys que la doctora Teresa Cellers, per atzar, va ensopegar amb el quiròfan abandonat en un petit poblet enmig del no-res. La manca de cirurgians i d'infraestructura el feien totalment inservible. La Teresa allà hi va trobar unes persones amables que vivien en la precarietat i amb greus problemes quirúrgics. No va dubtar en contactar amb les autoritats sanitàries i amb molta paciència, temps i esforç va iniciar el seu petit gran projecte al que la resta de la família, els d'aquí i dels d'allà, ens hi hem anat afegint. Els equips senegalesos fan una primera selecció de pacients que seran diagnosticats i intervinguts durant l'expedició. Hèrnies, quists i lipomes són les principals patologies, però s'intenta fer de tot: caigudes d'arbres, mossegades d'animals i malformacions a demanda. Les expedicions anuals estan integrades normalment per una dotzena de professionals sanitaris que viatgen en funció de la seva disponibilitat, més un segon equip que no viatja i treballa tot l'any en l'organització. Els mesos previs a l'expedició es reserven els vols, es classifica el material de donacions i es compra tot allò que manca. El grup contribueix a equipar les instal·lacions amb recursos fungibles i no fungibles, medicaments, instrumental, sutures, talles i bates que es transporten entre tots els cooperants a les seves pròpies maletes, movent més de 400 quilos de pes. La contrapart de la nostra cooperació són l'Ajuntament i el Comitè de Sanitat del Poble, que financen l'estada i la manutenció de l'Elastic Family, a més de comunicar les dates de la nostra arribada. S'anuncia a través d'un programa de ràdio i també ho fan els imams a les mesquites. El boca-orella corre per tota la regió. No només tenim pacients de Senegal. Després d'un llarg i dur camí, que en ocasions dura dies, n'arriben fins i tot de Gàmbia i de Guinea Conakry i fan de l'hospital casa seva, a l'espera de ser intervinguts. A Elastic Family no ens podem plantejar grans cirurgies per la manca de material, d'aparells i les condicions precàries i poc higièniques de l'hospitalització postoperatòria. Els cooperants treballen tot l'any buscant el material i fonts de finançament. Es busquen socis, es fan petites accions recaptatòries, concerts i venda de productes. En una sola expedició de 10 dies d'estada s'han arribat a fer gairebé 200 diagnòstics i unes 100 intervencions quirúrgiques, però també s'han deixat més de 270 persones en llista d'espera per l'any vinent. Els resultats de les intervencions i l'agraïment dels pacients són la nostra satisfacció més gran, que només es veu esguerrada per aquells casos que hem de deixar pendents i els que sabem que no seran mai tractats. El repte principal és aconseguir que l'hospital i la població gaudeixin d'un bon equipament quirúrgic i hospitalari amb continuïtat al llarg de tot l'any. Són moltes les coses que falten i voldríem millorar. De vegades, coses tan bàsiques com disposar d'oxigen o sèrum i saber com transportar-ho tot plegat.
Són tantes les demandes que ens fan que intentem fer com ells, amb molta paciència i un somriure, a poc anar fent i construint un projecte digne de la gent que cada any ens acull com a família.